Bona vesprada, se me sent bé, no? Entenc que jo us sent bé a tots. Se li sent perfecte. Vale. Només un prec. En l'última comissió d'Hisenda i Personal vam parlar sobre una petició que vam fer des del grup municipal socialista i particularment jo com a regidor sobre, demanàvem conèixer el llistat d'empreses que contracten l'Ajuntament i la fecha d'inici i la fecha de firma d'aquests contractes. Me pareix que és algo bàsic. Jo li vaig comentar en aquesta comissió, senyor alcalde, que se m'havia denegat l'accés a aquesta informació, de la mateixa manera que, per exemple, se mos ha negat en les mateixes paraules un informe obtès a través del sistema d'Infopol de la policia del número de delictes i de detencions i de més que es produeixen en el nostre poble. Crec que, com a oposició, tant una cosa com l'altra és interessant que ho puguem conèixer per treballar i per complir al final el mandat dels veïns, no? Vostè me va dir en aquell moment que això que m'havien contestat a mi no era... Pareixia que no, però que si ho havien fet, que estava molt mal. Jo tinc així la resolució d'alcaldia, li ho ensenyo per així, que està firmada per vostè, en la que se me diu que respecto a la relación de las contratas, considera esta alcaldía que valorando el caso específico no puede entenderse racionalmente incluido en el deber de fiscalización de los órganos de gobierno los casos de peticiones genéricas que no se refieran a expedientes concretos y porque el derecho de información tiene en su contrapartida la no conveniencia de paralizar o entorpecer la actividad administrativa con peticiones desmesuradas que conduzcan a esta consecuencia. Jo crec que demanar els contractes que té l'Ajuntament no és ninguna petició desmesurada encaminada a entorpecer nada, sinó que és una ferramenta de treball que tenim que tindre l'oposició, que per altres, per algo ens paguen els veïns, per a que fem això en control a l'òrgan de govern. El prec és simplement que ens deixin accedir a aquesta informació. Gràcies.